Estem a la Biblioteca Ignasi Iglesias Can Fabra, és al barri de Sant Andreu, al districte de Sant Andreu, que és un districte que està als afores de Barcelona. Teníem interès a explicar en què consisteix el nostre servei American Space. És un servei que està finançat pel Departament d'Estat dels Estats Units i la idea és això, és promoure la cultura americana i donant-li importància a totes aquestes això, les vocacions tecnològiques, la lluita contra la desinformació, les desigualtats. Clar, per nosaltres tenir un partner com el Consolat Americà ens ha donat la vida, no? Ens ha donat l'oportunitat de fer un projecte que d'altra manera no haguéssim pogut tenir. L'American Space podríem dir que va començar a funcionar fa 6 anys. Just estava començant a parlar de quina missió havia d'haver-hi a les biblioteques públiques, no? Com cap a on anem. Hem de crear serveis comunitaris, hem de crear doncs, alguns projectes en què la gent pugui venir a compartir, la gent pugui venir a sociabilitzar, a lluitar contra la soledat i sobretot això, no? Doncs a innovar, no? L'element innovador és, per nosaltres és clau, no? El que busquem és això, és un aprenentatge col·laboratiu, és fer arribar el coneixement a les persones i no només a través dels llibres, sinó a través també de les altres persones. Fem activitats sobretot orientades per nens i nenes i per joves al voltant de tot el que són les STEM, no? La ciència, tecnologia, matemàtiques, arts, no? Enginyeries. Llavors organitzem tallers que normalment són de caire trimestral, és a dir, que també les famílies poden organitzar-se com si fos una activitat extraescolar, de robòtica, d'electrònica, de disseny de videojocs, de realitat virtual, d'intel·ligència artificial. Ja fa un any que vinc aquí i llavors a la meva mare li van arribar mails de tallers que podem fer. Doncs avui he vingut a fer un taller de programació. Hi ha un professor que ens ensenya a com fer les coses. Jo crec que en el futur serà necessari saber utilitzar les tecnologies, perquè ja es pot fer tot amb les tecnologies. I jo crec que és necessari saber forces coses de com utilitzar-les. És important. Hem fet diversos projectes per lluitar contra la bretxa de gènere en el món científico-tècnic i fins i tot en el món empresarial. Després tenim una altra línia que és el tema de la lluita contra la desinformació. Amb això tenim una relació amb les escoles molt important, perquè fem tallers per instituts, per alumnes de l'ESO i de batxillerat, o també fem formació per professorat. I per últim també tenim un projecte que es diu Club Maker, que a nosaltres ens agrada molt perquè reflexa molt allò que busquem amb les activitats de la pròpia biblioteca, que és el tema de l'aprenentatge col·laboratiu. El Club Maker és un grup que es reuneix cada setmana amb un mentor que els va ajudant a desenvolupar els seus projectes tecnològics. S'ajuden, s'ensenyen, investiguen i el que ens agrada precisament de nosaltres és aquest grup tan heterogènic que hi ha, no? De diferents edats, hi ha nois, hi ha noies, hi ha persones amb molts coneixements, persones amb poc. Tenim una comunitat de gent també que ve a practicar l'anglès i que es va trobant i s'autogestionen, queden, practiquen. Tenim una comunitat de jove que ve a la nostra zona gaming. I el que hem aconseguit amb l'American Space és crear certes comunitats, perquè ara tenim aquesta comunitat maker que els demanem assessorament amb altres coses, no? Vull dir, ens ajuden a fer alguns tallers per nanos, també. Normalment les biblioteques és un lloc on tu vas, llegeixes i estàs tranquil. Però en aquest és especial perquè a part pots fer tallers, coses interessants. Experimentar, sempre experimentar, funcionar amb l'assaig-error, treballar molt amb la comunitat perquè ens expliquin quines inquietuds tenen, que vegin la biblioteca com un espai de lleure, que sigui com una extensió a la plaça. Això és el que volem.